vent, 1490 i plovent i amb vent. Vaig cap a baix cagant lleig, amb calma, però cagant lleig. Bon dia. Comença el 6è dia i comença amb el terra ben moll. Ahir a la tarda aquí a Bossòst va començar cap a les 6 o així, quarts de 7, va començar a ploure i va fer un xàfec important. Vaja, hi va haver llamps i trons. I no és una exclamació, és que literalment hi havia llamps i trons. Va ploure bastant, per la nit no sé si ha estat plovent o no, suposo que sí. Quan m'he llevat al matí, a les 5 estava plovent. I ara tant cauen 3 gotes, així sueltes, i està el cel amenaçador. La previsió és de pluja aquí de sortida a Bossòst i de pluja arribada a Sant Maria de Campany, que és on hem d'acabar avui el dia. Al mig no ho vaig mirar. Si a l'inici i al final hi ha previsió de pluja, pel mig 3 quarts del mateix. Vull pensar que serà poca cosa. A veure si tinc sort i me'n lliuro, tu. Però, com us dic, el panorama és una mica... Falta una mica. Ah, i sí, el pitjor és que he mirat la previsió també a Sant Maria de Campany per demà, que demà és l'etapa reina, en què hauria de fer Tourmalet i ho visc. I al matí també donen pluja a Sant Maria de Campany. M'imagino pujant al Tourmalet amb pluja. I si està tot ennuvolat, no veure les vistes i tot, serà... Hosti, em sabria greu. Però bueno, les condicions meteorològiques són les que són. Això no hi ha manera de controlar-ho. Així que per part meva, a gaudir. Si és en sec, si és en mullat, doncs amb resignació. Ara estic pujant ja al port de Portillon i res, estava l'hostal on estava aquí a Bossòst, estava al final del poble, la rotonda anant en direcció Viella, i res, a la rotonda de sortida del poble ja agafes el desviament i ja comença la pujada al port. Vull dir que no he tingut temps d'escalfar ni... Vaja, abans de pujar a la bici ja estava pujant al port. Però bueno, com sembla, el primer amb molta calma, tranquil·let, per anar escalfant les cames, anar engegant el motor. En principi l'etapa l'he planificat en 4 ports, un desnivell important, de vora 3.000 metres. Segons Wikiloc, més de 3.000. Hauria de passar el Portillon, a Peresur, Valorón a Set i després l'Espent per últim, per arribar a Sant Maria de Campany. Però ahir al vespre el noi aquest de l'hostal em va dir que si el temps és molt dolent, el de Valorón me'l puc saltar. Perquè hi ha un desviament que gires a l'esquerra i voreges un llac que hi ha i comences la pujada a Valorón i baixes a Sant Larissolan i tires a Ro, als peus de l'Espent. Però si en comptes d'agafar el desviament tiro recte, arribo a Ro tot de baixada i em salto un port i m'estalvio uns quants quilòmetres. Sobre la marxa miraré. Que per cert, l'hostal Latina, aquí a Bossòst, ho tenen super ben adequat pels que viatgen en bici. Tenen allà una cabaneta en el jardí on deixar les bicis i et posen a disposició tot d'eines, una bomba amb baròmetre per inflar les rodes, que m'ha anat superbé, les tenia molt baixes, tens per engrassar la cadena de mullat i de sec, tens desengrassant, tens eines per fer reparacions, vull dir, superbé, t'atenen molt bé. I és que qui porta l'hostal, el negoci, és un superaficionat a la bicicleta, al ciclisme. Ja veieu que no es perd ni una cursa i hi practica i tal. Vull dir, molt bé. Cuiden molt bé els viatgers en bicicleta i això és d'agrair. O sigui que si aneu en bici us el recomano, Hostal Latina. Bueno, som-hi, a veure com va la jornada. La petite main d'Olivia tire sur le fil du mobile. Maman dans la rue en bas tire sur sa clope et vacille.
La vie est bien triste, mon enfant, ma Livia. Ne prends pas d'amant ni de mari. Ne fais pas comme maman, mon chat. Je Com es veu la boira aquí que baixa? La boira baixa cap a baix. Les petites mains de Livia attrape son nounours entre ses bras. Le tend à maman et sourit. Quand Livia est triste, elle s'en saisit. 50 metres. Et ça, je t'invite, ton enfant, à reprendre la route sagement. Doncs ja està, un altre. És Portillon. Coll de Portillon a 1292. Ara em poso la jaqueta i cap a baix amb cura perquè està el terra mulladíssim, boira, un dia de gossos. De Livia se perdent dans un coin de la maison. Maman crie bien trop fort, elle ne l'entend pas. Elle cherche sa bouteille, c'est énervant. Quand maman semble s'être calmée, sur le canapé, elle s'agrippe à ses mains, vient se balancer. Livia ne lâche rien, elle n'a pas les mots. Et ça, je t'invite, ton enfant, à reprendre la route sagement. Bueno, doncs després de la baixada entre la boira del Portillon ja estic en plena pujada del Peresur. Acabo de sortir d'un poblet molt maco, Saint-Aventin, que estava ple de fons, estava plegat de fons. Aquí no els hi falta passar aigua, no? El temps segueix igual, totalment cobert. Però no sé per què em dóna la sensació que és més boira baixa que núvols alts de pluja. A veure si és veritat. Quins jardins que tenen aquí. És que són jardins. Arribant a la cota de la boira una altra vegada. Quin espectacle per la vista, aquest paisatge. Que guapo.
He hagut de parar aquí en un revolt a canviar la targeta de la càmera, s'havia acabat. Ja ha baixat tota la boira, m'ha agafat un fred. No he posat la jaqueta i ara no vull tornar a parar. Deuen quedar... Sé que queden menys de 3 quilòmetres fins a dalt de tot. No sé quan deu quedar. Si 2,5 o 2 o què. Està sent dur, amb aquest clima. És molt dur, estic passant fred. I només tinc d'abric, ja només tinc la jaqueta. Porto tot posat, porto camals. I ja està, no tinc res més. Si no, a Maina em sembla que Val-l'Huron el deixarem per un altre any, tu. El millor serà agafar la drecera que em va dir el senyor aquell de l'hostal, de Bussost, i tirar recte cap a Ró i allà menjar alguna cosa i afrontar l'Espent fins a anar a Sant Maria de Campana. És una llàstima aquesta boira que fa, perquè les vistes des d'aquí, aquest port, la pujada del Peresur, han de ser guapíssimes, però és que no es veu res. No es veu absolutament res. Mira, llàstima, és el que hi ha. Bueno, doncs el col de Peresur, 1.563 metres. Una banda i a l'altra. Doncs us explico una mica. Al final, baixant del Peresur, passant moltíssim fred, la boira m'ha deixat tot xop i
ha baixat molt la temperatura, les mans gelades, els peus, i el desviament que havia d'anar cap a Val l'Huron, al final he decidit continuar recte fins a Ró. Em sap greu perquè havia de ser molt xulo Val l'Huron, allà als peus del llac, i després les llaçades que hi ha enfilant-se a la paret. Havia de ser molt guapo, però el clima no acompanya. He decidit tirar, i aquí a Ró he arribat, eren les 11, i he decidit tirar fins a Sant Maria de Campant. Pensava menjar aquí a Ró un entrepà o alguna cosa, però eren les 11, dic, mira, tiro cap a dalt, i no sé, a veure si arribo prou d'hora perquè em donin alguna de menjar allà a l'hotel de Sant Maria de Campant. Així que ara ja estic de ple en la pujada a l'Espent. 11 quilòmetres, però a dalt m'espera el que m'he trobat amb els altres dos ports. Una boira freda i humida. Però bueno, espero que sigui la part de dalt, de que baixi una mica de cota, on desapareix la boira, perquè estan al cim, a les parts en els colls, en els passos més alts. I si desapareix la boira, com a mínim, ara fa fresqueta, però s'aguanta. No és el mateix que anar-se mullant. A veure què tal. Es veu el port a l'esquerra i aquí al davant la carretera, els cotxes com van fent les esses. Bueno, 6 quilòmetres fins al cim, fins al coll. Va plovent, plou, va fent. A veure si això és el màxim que fan tot el dia. Amb el que em queda de dia, vaja. Ja sóc més a prop del coll. Queden menys de 5 quilòmetres, deuen quedar uns 4 i mig. Tinc les ulleres plenes d'aigua, em costa veure la baixada, hauré d'intentar netejar-les abans de baixar, perquè no veig massa bé. El cim ja és aquí, bueno, a 4 quilòmetres i mig. Que xulo, eh? És un d'aquells ports que m'hagués agradat pujar-lo suant a ple sol, però bueno, l'estic pujant igualment. Tu, direcció Sant Maria de Campant. La segona vegada que passo per aquí en la meva vida, la primera va ser en cotxe. I aquesta en bici, tu, com un campió. Bueno, he de pujar allà dalt. Ara entraré en una zona de bosc i això em protegirà una mica de mullar-me, de la pluja. Serà d'agrair.
quilòmetre. Fent 1490 i plovent i ambient. Vaig cap a baix cagant lleig, amb calma, però cagant lleig. I saw a girl last night. She was standing in the light in a corner of the room. She was waiting for a hand. Then a boy came over and he asked her to dance. All eyes stopped to watch them. They moved up and down with the waves of the soul. Their moves keeping time for the rhythm. The girl looked at him and she knew what it was, and she smiled as she said to him, please twirl me one more time and don't stop spinning me. Please swirl me in your mind so I can be a color painting that you'll look upon. Spin, spin with me. Estic entrant a Sant Maria de Campant. Déu-n'hi-do, quina petita tortureta, eh? Oh, que maco. I aquí paro jo.